El jurista Enrique Lucas, un dels participants en la redacció tècnica del primer Estatut d'Autonomia Valencià, ha visitat avui les Corts, el lloc on va treballar intensament per elaborar el document i on a partir d'ara es custodiaran els originals dels papers de treball coneguts com Enrique i Palància. En aquesta documentació estan notes manuscrites, correccions i la redacció final del primer estatut. Del País Valencià i després modificat per Regió Valenciana i finalment acabat l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Però gràcies a l'esforç, al treball, a la professionalitat de persones com Enrique Lucas, que ara ens dona els originals per a que siguin de consulta pública a l'Arxiu de les Corts Valencianes, és un gran orgull i un exemple de servici públic i de servidors públics perquè gràcies a aquests treballs hem anat edificant l'arquitectura institucional de la nostra autonomia. Per tant, és un motiu de molta satisfacció el reconeixement i l'entrega d'estos valors originals per a que tot el poble valencià i tot el poble espanyol i tots aquells investigadors que ho puguen tindre tenen a la seva disposició. Tots els papers de treball donats per Enrique Lucas es poden consultar i descarregar al web infocorts.net.